ànim, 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 defensem els nostres drets. Ja l'he dit. Tanquem aquesta tercera hora solidària de Kazakhstan. Aquesta setmana hem vist de nou com la mentalitat de les institucions espanyoles segueixen sempre amb la mateixa lògica. Una Espanya que tant li fa la vida humana. És molt més important el seu orgull com a país que la vida de la gent. Manté a la presó els dos Jordis, la presidenta del Parlament i mig govern legítim de Catalunya, malgrat els riscos sanitaris. Es manté i, a més, endureix les penes. Ara no hi ha més possibilitat de fer vis-a-vis. Ara ni tenen la possibilitat de sortir per a treballar ni per anar a cuidar els familiars. Els que han acceptat per altres presos, és a dir, fer el confinament a casa, no ho deixen fer els presos polítics. A més, sembla que tot el que pugui venir de Catalunya, tret dels diners, que sigui clar, tot ho rebutgi. Aquesta setmana, l'Oriol Mitjà proposava un desconfinament progressiu, amb condicions, amb garanties, a partir del 13 d'abril. L'endemà, el Pedro Sánchez anunciava el desconfinament ràpid a partir del 9 d'abril. No fos cas que un català faci una proposta i que Espanya no en faci una de millor. Ahir sabíem que una empresa catalana feia proves de detecció de Covid-19. En fa i en ven a diversos estats europeus i arreu del món. Però a Espanya no en vol. Espanya s'estima més comprar testos a Xina que no valen res, que no tenen cap garantia, que de comprar coses a catalans, que aquestes sí. No fos cas que catalans pugui salvar la vida d'espanyols. Allargaré pas la llista. N'hi ha prou. Institucions espanyoles i rebes del franquisme continuen menyspreant la vida. Reivindiquem una vegada més la llibertat dels presos, el retorn dels exiliats, prou repressió, n'hi ha prou, una mica d'intel·ligència. Visca Catalunya, visca els països catalans. Em diuen justícia d'aquesta brutícia.